Les vies braves incorporen aquest mes de maig 7 itineraris nous i s'amplien així uns 20 quilòmetres als recorreguts marins de la Costa Brava. Les poblacions que s'afegeixen són Portbou, Colera, Cadaqués, l'Estartit i Pals, mentre que Llançà i Lloret de Mar, que ja formaven part de les vies braves l'any anterior, incorporen un nou traçat al municipi. Com a zona turística que som, i evidentment amb el recolzament del Patronat de Turisme, l'hem derivat una mica també en el tema de l'esnorkeling. Per tant, què volem? Volem sempre que la Costa Brava la pugui gaudir qualsevol tipus de públic, des d'un nedador de primera línia que faci competicions, des d'una persona que li agradi senzillament passar una bona estona al mar per fer un petit entrenament o senzillament perquè fent esport es troba bé, com des de la gent més jove, els públics més nous, per dir-ho així, que disfruten amb un tub i unes ulleres mirant si troben una estrella de mar o un peix que els agradi. Aquesta iniciativa, que permet la pràctica de natació en aigües obertes, és impulsada pel Patronat de Turisme Costa Brava Girona, juntament amb el nedador Miquel Sunyer. L'èxit de la seva posada en marxa l'any passat ha fet que els promotors vulguin potenciar aquest tipus de turisme. A més, també l'obriran a la pràctica de l'esnorkel, una disciplina d'immersió lleugera.